Fa una mica més de fresqueta, jo ja estic molt millor. I atenció, perquè aquest programa no és només hi-hi-ha-ha, ¿vale? Si heu vingut aquí pel hi-hi-ha-ha, sabeu que això no som només un programa de risa fàcil. Ara també toca aprendre, i per exemple aprendre italià, amb l'Andrea Farina. They call me hell, they call me Stacy, they call me hell, they call me Jane, that's not my name. Hòstia, però quina entrada, quina entrada triomfal, tio. Italià. Com estàs, Joel? Bene. Bene? Bene, va bene. Jo estic una mica així, la veritat. Una mica così? Sí. Per què? I per la secció de l'altra vegada. Per què? M'ha agradat molt. M'agrada molt el teu jersei. Sí? La sirenita. Després parlem d'això. Vale. És que va agradar molt, però ara la gent no para de dir-me pel carrer vaffanculo. Clar. Bueno, és que sí, clar. Vaffanculo, vaffanculo, vaffanculo. No és exactament la idea d'èxit. No, clar. Que tenia el meu cap. No. T'agrada més jersei? M'agrada molt, m'agrada molt. És molt adalent, no? Sí, reconec la sirenita, el que no sé què són les coses groguetes aquestes que són... Flanders. Com? El pes de l'amic de la sirenita. Eres hetero, tio. Hosti, la puta. Sí, em sap greu. No hi puc fer res, tio. Soc hetero tancat. Però és molt nadalenc, tot i que surt la sirenita, no? Jo no li veig el nadalenc per enlloc, però bueno, vale. Fas colors una mica, perquè és de llana. No, per Nadal neix Jesús. Sí, això quasi segur. Jesús és una mica pare, una mica fill, una mica esperit sant. Una miqueta de tot, sí. Clar, llavors aquest és un homenatge a tots els seres mitològics de la història. Ah, molt bé. No? Molt bé, molt bé. Està bé. Ja sé per on vas. I és més, la sirenita i Jesús tenen molt en comú. Per què? Molt. En tots dos casos, la gent s'enfada moltíssim quan dius que són negres. Bueno. Això és veritat. En fi, estàs així per expandir el teu coneixement lingüístic? Sí. Sí? És que m'encanta aprendre italià. Doncs comencem. Va, comencem. Música de cliché italià. Ah, Pietro, porta-mi la carbonara. Avià. Som-hi. Benvinguts i benvinguda a una segona classe d'Aprèn Italiana amb l'Andrea, perquè així, si per alguna raó te trobes a una festa en visa, entres a la tagliatella, o, per exemple, per alguna raó t'encreues amb una manifestació feixista, la gent et mirarà amb respecte. Ah, molt bé. Perfecte, perfecte. Curtet, també. Curtet? El títol. Ah, sí, no, és llarguíssim. El que dubto és que hi hagi alguna vegada algun italià a la tagliatella. Això ho dubto bastant, però bueno. No hi ha. Els italians aneu a la tagliatella, que no. Res. Vale, la classe, va. A veure, la paraula d'avui, en realitat, no és una paraula, és una expressió. És com l'expressió en català de... Em diguis. Ah. Em diguis. Em diguis. Joel, t'estàs quedant calm. No em diguis. No em diguis. Això, més o menys, més o menys. Ja. Però aquesta expressió es va servir... Però bueno. És aerodinàmic. És aerodinàmic. Però aquesta expressió italiana es va servir sobretot en els ambients més de l'alta societat italiana, més elegants. I l'expressió en qüestió és... Grazie al cazzo. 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 Cazzo què és? Que, com pots entendre, és un clar agraïment al genital masculí. Ah, el cazzo, el pene. El pene. Que per vosaltres el pene és un macarró. És... Penne, con doble N. Ah, penne. Penne. Penne rigato. Penne rigato. Penne rigato. Però, seguim parlant del... Sisplau. Grazie al cazzo. Grazie al cazzo serveix com a resposta a una intervenció d'un interlocutor que acaba sent tan bàsica, tan simple, tan nada, tan inútil, que sembla parida per un altre òrgan del cos humà, igualment bàsic, simple i inútil, o sigui, la polla. La polla. La polla. La polla. La polla. La polla... M'agrada molt com dius polla. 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 La polla. Oh! La polla no és gaire llesta, la polla. No. No és intel·ligent, la polla. No, és intel·ligent. És juganera, divertida, però llesta... No. No. Llesta, no. No. No sap diferenciar entre estic cachondo i he de pixar.
No és intel·ligent. Aquí, Andrea, crec que has de parlar per tu, però bueno, digues. Bueno, l'origen es monta al 1630. Això és en sèrio? Sí, clar, soc professor. Gràcies al caso. Al 1630, quan Galileo Galilei, recordes Galileo Galilei? Sí, home, i tant. Després d'haver negat la seva tesi heliocèntrica davant el Tribunal de l'Inquisició, es va creure amb un periodista que li va dir Galileo, per què vas negar tota la teva teoria heliocèntrica? I Galileo va dir, grazie al cazzo, indicando a bel dit la pistola che tenia puntata al front. Clar, tenim també un dibuix, un quadre d'aquella època. Ah, tens un dibuix de l'època? Sí, això t'ho regalo. Molt bé. Aquí hi ha Galileo Galilei, el periodista, el jutge fill de puta negacionista. Molt bé, molt bé. Ja hi havia micròfons, pistoles, telescopis... Clar, tot, i és anònim. Ah, és anònim. O sigui, l'ha firmat per... Clar, és anònim. L'autor és desconegut. No sabem si és Goya... O Velázquez. Caravaggio o jo mateix després de fumar-me un porro en casa. Però estem a la televisió, no passa res. No passa res. Aquí tothom va fumar. Jo crec que sí. No passa res. Llavors, ara mateix, jo vull donar-te alguns exemples de com fer servir l'expressió grazie al cazzo. És que això és el que volia jo. En situació de vida quotidiana. Una mica de context, una mica de... Perquè si no, un idioma s'aprèn amb el dia a dia. Amb context, amb situació, amb exemples. Parlant amb la gent. Ah, li demano també al públic si vol intervenir, perquè així el Joel l'aprèn més ràpid. Clar. Exemple 1. Vale. Barcelona. Barcelona. Agost. 40 graus. Molta calor. Posa la notícia... Molto caldo. Molto caldo. Posa la notícia i surta... Surt Francesc Mauri... Sí. Dient que per aguantar la calor és una bona idea evitar l'exposició solar i beure molta aigua. Un geni meteorològic. Sí, sí. Qui li contestes? Crec que ho vaig entenent. Aquest públic està molt bé avui, eh? T'ho juro, jo mai he sigut líder d'una secta, però crec que està la sensació massa prou. Molt bé. No, no, és que diuen el que tu vulguis, eh? Ah, m'encanta. Exemple 2. 2. Ets a la teva casa. Jo. Tranquil·let. Jo, eh, per exemple? Tu. Vale, m'ho imagino. Ets a la teva casa, tranquil·let, sol. Et truca Xavi Hernández. A mi? Et diu que li hagués encantat que la selecció espanyola portés el braçalet LGBT a Qatar, però que, en el fons, creu que el país ja fa massa activisme venent roba de desigual per tot arreu. Què li contestes? Meravellós. T'ho juro, me falta una cap de cavall aquí i em sento com a casa. T'ho juro. Tercer i últim exemple. Últim exemple, eh? Últim exemple genèric. Ens ha de quedar molt clar, això, eh? Imaginació. Parlant de Mundial. Mundial de futbol. Ets a la teva casa, estàs mirant la final del Mundial Argentina-França, i després de 2 hores d'ansietat, guanyen els argentins i puges a l'Instagram una foto teva, nu, imagina, nu, amb una bandera argentina en cada natge. Però quina mena de malalt faria això? És genèric, és una hipòtesi. I un et escriu en Instagram i diu... Ets europeu i vas amb Argentina. Carita con los ulls cap a dalt. Què li contestes? Gràcies al caso! Más o menys. Más o menys, jo li contestaria així. Ei, tu! Gràcies al caso! Joel, deixa'm parlar, per favor. Però si no t'he dit res. Grazie al cazzo che vaig amb Argentina. Jo soc italià, nosaltres vam inventar. Ens pertanyen els argentins. Heu inventat els argentins? Clar, Messi em pertanya. El dulce de leche em pertanya. El dulce de leche també. Andrés fa gol, em pertanya. Et pertanya. Clar. Et pertanya. I ja que estem parlant de pertenències... Què? Macron, no facis el suec i torna'm la Gioconda. Gràcies. Gràcies. Puta mare. Andrés Marina. They call me Hell. They call me Stacy. They call me Hell. They call me Jane. That's not my name. That's not my name. That's not my name. That's not my name.
després de l'Andrea toca rebre un altre Andrés. En aquest cas és, per exemple, Iniesta. No, encara té menys xanca. L'Andrés Iniesta és l'Andrés Feingold!